Saps una cosa? Amb això de les motos, jo sóc de l'any 66 i jo només vaig portar moto ciclomotor dels 14 als 18 i realment és atractiu, però tinc la sensació que actualment, clar, tu fas trial, però deus utilitzar la moto cada dia, no? Cada dia, sí, sí. I què en penses? Jo ara et diré, què en penses? Hi ha gent que condueix la mar de bé, com els taxistes, com els professionals de la carretera, però n'hi ha que donen la nota. Sí. I aleshores tu vas al matí per les rondes de Barcelona i veus aquella gent entre el segon i el tercer carril que dius, però que no veus que t'està jugant la vida? Sí, que totalment. qualsevol persona, una persona que s'està maquillant en el cotxe, l'altra que mira el WhatsApp, et toquen, potser tu caus, potser no et fa res, però el cotxe que ve darrere passa per sobre. Sí, sí, totalment. La pista és una cosa, però la carretera ha de ser una altra. Totalment. Jo sóc de triar la moto a la muntanya i d'anar sola. Tinc moto de carretera i m'agrada, però em dona molt de respecte. Al final no només depèn de tu i la veritat que em dona molt de respecte. Tu saps que jo destaco bastant per defensar la mobilitat elèctrica, però la gent es pensa que jo sóc un hooligan de la mobilitat elèctrica perquè, mira, però sóc un hooligan de la mobilitat elèctrica per la majoria de persones, perquè la tercera part de la responsabilitat de l'emergència climàtica a Catalunya és del transport i, per tant, descarbonitzant les coses serien infinitament diferents. Sí, jo crec que l'adrenalina és diferent. Jo quan sento un motor no hi ha res a veure en sentir-ne un de gasolina que un elèctric, però és veritat que per mobilitat jo aniria més per l'elèctric i tant, però sí que tot el tema de trial, enduro, motocross, a mi m'agrada més que hi hagi gasolina i hi hagi el soroll. Pot ser, perquè al final és anar donant voltes i sí que hi ha una mica de... Ara s'adalanten i aquestes coses, però tècnicament, per mi, com al trial no hi ha res. Jo també ho crec, però és veritat que el show està més allà. Tu les mires, les motos, de la tele? Sí, però si no les miro tampoc passa res. Tampoc passa res? No. Val. Miro després un resum i ja està. I la Laia Sanz? A la Laia Sanz sí que la segueixo bastant, però és veritat que amb els cotxes tampoc la segueixo tant perquè no sé, no m'enganxa. I el temps t'agrada? Sí, el temps sempre el miro. Sí? Mires per la finestra? Sí. Per tot arreu miro.